I avui hem volgut començar aquesta setmana venint fins a Montuïri, que hi ha el mercat artesanal, setmanal. I ho hem fet amb el nostre candidat i futur batlle d'aquest poble, amb en Joan Antoni Ramonell. Hem vengut aquí per dir als artesans que tenen tot el nostre recolzament i sobretot hem vengut per presentar-los les nostres propostes que duim en el programa electoral per ajudar-los tant en la promoció com en la difusió d'aquesta principal activitat de la nostra illa. No podem més que agrair al nostre candidat en el Consell de Mallorca i Llorenç que s'ha volgut apropar al sindicat de Fodaní per conèixer-lo de primera mà, perquè d'aquí poc durà a terme ja la seva expropiació, tot i haver perdut una legislatura de 4 anys de no haver fet absolutament res. Per tant, Llorenç, quan tu arribis en el Consell, serà el moment ja d'expropiar-lo definitivament i fer el pla d'universalitat necessari per a aquest sindicat. Estic segur que a partir de 26, quan tu siguis la batllessa de Felanitx i jo siguis president del Consell, farem feina per recuperar diferents usos en aquell lloc tan emblemàtic per Mallorca.